gira al voltant d'un centre d'interès, que és Antomanchi, que és un joc que fa molt temps que es troba ocult i que l'hem trobat. I aquest joc ens demana jugar i passar tot un tipus de proves que s'han de superar amb una finalitat. I cada setmana doncs, anem treballant un tema en funció d'Antomanchi, que és el joc, la climatologia, els animals, les tribus, entre d'altres. És un joc que quan ens criden ens sonen com uns tambors i hem de tirar un dau. I a vegades ens posa una carta i hem de fer el que ens diu la carta, que són proves, i si no les superem no podem avançar les caselles. És un joc que està... És un explorador que està atrapat. No. Un joc. Un joc. Que està atrapat. Molt guai, sí, estem aprenent molt. Molt xulo. És molt xulo i hem fet una cabana, perquè estem treballant les tribus. I teníem dos tribus. Una que es deien la tribu Cham, que és la nostra. I la nostra és la tribu Kelele. L'objectiu principal és que els nens disfrutin, que s'ho passin bé, però també doncs, crear un bon clima on tots puguin gaudir i aprendre tots junts, tots de nosaltres, tant nosaltres com dels infants, com els infants de nosaltres. Perquè anem a la piscina, veiem pel·lícules i mengem crispetes. Pues perquè fem més activitats que les que fem a l'escola. A mi m'agrada molt tot d'aquest casal. És el casal més, el meu preferit. Perquè a l'escola només fem aquí treballar. I al pati ja està. Sí. I també el menjar del menjador està molt malo.